Tercera i darrera declaració institucional en defensa del dret a la protesta política, de la llibertat d'expressió i de manifestació. Té la paraula la consellera Ainhoa Ruiz. Sí, gràcies. Manifestar la preocupació per la deriva autoritària de l'Estat i denunciar la criminalització de la protesta social, la repressió i la violència institucional. Defensar públicament la llibertat d'expressió, de manifestació i de protesta política com un dels pilars centrals de qualsevol societat democràtica. Manifestar el compromís del districte de Sant Martí en col·laborar en la defensa de les persones que veien vulnerats els seus drets polítics. Donar suport a aquelles iniciatives ciutadanes d'artistes, músics i veïns i veïnes en general que s'organitzen al voltant de la defensa de la llibertat d'expressió. Solidaritzar-se amb els rapers Valtònyc i Pablo Hasél, així com amb qualsevol artista que pateixi persecució per les seves obres de creació. Solidaritzar-se amb els comitès de defensa de la República, així com amb qualsevol organització o entitat que vegi sotmesa injustament a la ratxa repressiva de l'Estat. Reclamar la llibertat immediata de totes les preses i presos polítics catalans i el dret al retorn amb garanties de totes les exiliades i exiliats. Solidaritzar-se amb els treballadors i treballadores de diversos sindicats jutjats per defensar el dret a vaga. Instar al govern de l'Estat i a les Corts espanyoles a la derogació de la llei de protecció de la seguretat ciutadana i a impulsar els canvis legislatius necessaris per l'adequació del Codi Penal a les obligacions internacionals concretes per l'Estat en matèria de drets humans i a les recomanacions de les institucions internacionals de drets humans per tal de garantir el ple exercici de la llibertat d'expressió i de manifestació. Comunicar aquests acords al Parlament de Catalunya, a l'Associació de Municipis per la Independència, a l'Associació Catalana de Municipis, a l'Assemblea Nacional Catalana, a Òmnium Cultural, a Amnistia Internacional i a l'Alt Comissionat de Drets Humans de Nacions Unides, a Barcelona, 3 de maig del 2018. Gràcies. Moltes gràcies. La senyora Ainhoa Ruiz. Sí, hola, gràcies. Bona tarda a tothom i gràcies per ser avui aquí. Des de la CUP volíem començar denunciant els atacs feixistes que ha patit el casal independentista de Sarrià, que l'han deixat completament destrossat i han pintat a sobre de la memòria del Guillem Agulló, que va ser assassinat per grups d'extrema dreta. No vull deixar passar el plenari sense acomiadar-me, ja que deixo d'exercir de conseller en els propers dies i m'agradaria fer algunes reflexions sobre el meu pas fugaç però alhora intens per els entramats de la política institucional. En aquests 3 anys m'he trobat una maquinària institucional molt difícil de girar, arrossegada moltes vegades per un rumb de dinàmiques neoliberals que no beneficien al conjunt de les classes populars dels nostres barris. La ciutat a dia d'avui encara està molt lluny de respondre a les necessitats de les persones que hi vivim. L'habitatge és cada vegada més insumible, s'ha tornat encara més mercaderia en mans de fons voltors i especuladors, la gent jove marxa de Barcelona degut a la precarietat a la que se la condemna, el turisme s'ha tornat un fenomen insostenible i depredador amb la ciutat i ens trobem en la dificultat no menor de trobar el delicat equilibri entre el dret a la mobilitat de totes les persones i el dret a viure a la ciutat. Parlant de dret a la mobilitat, no oblidem aquelles persones immigrades que venen aquí buscant millorar les seves condicions de vida materials. La majoria d'elles es mouen en la il·legalitat per part del sistema, per això és purament violència estructural. No vull marxar sense demanar a la política més sensibilitat per a aquells i aquelles que són invisibilitzades pel sistema i alhora reivindicar el dret del lliure moviment de tothom. És un moment en què les persones refugiades arriben a més de 65 milions a tot el món, un vergonyós rècord històric, i moltes d'elles acaben al costat de casa nostra venent al carrer. Tampoc no vull anar-me sense que pensem seriosament sobre el paper dels districtes, que tot i ser entitats polítiques amb un nivell de població com el de qualsevol ciutat, no tenen capacitat ni òrgans veritablement de decisió. En aquest mateix sentit, no trobem òrgans de representació dels districtes a l'Ajuntament central. Tot això comporta centralització i allunyament de les polítiques institucionals a la realitat del carrer. És un aspecte que he trobat en aquests 3 anys un veritable obstacle per avançar en drets per les classes populars de la ciutat. Crec també que la política ha de servir per garantir el desenvolupament de la vida,
no només de les condicions materials de les persones, també hem de tenir cura amb allò que l'envolta. La política ha de poder anar més enllà i treballar per assegurar el creixement i la felicitat, perquè a política parlem molt poc de felicitat. Això que dic sembla un luxe, però és la base essencial de l'assistència i la política tant institucional com la de carrer ha de garantir que ens desenvolupem més enllà de lo material, que creixem com col·lectiu i com persones. I hem de poder trobar les eines per fer-lo. Des d'aquí vull fer una crida perquè la política no oblidi la necessitat de ser felices tant com la necessitat de tenir una llar i aliment. Si el sentit i l'esperit de l'acció política en totes les seves formes no va per aquí, estic segura que ens equivocarem. Deixo molta feina per fer i em disculpo davant de les veïnes si alguna vegada no he estat a l'alçada del que s'esperava de la CUP a la institució. Jo em vaig amb la tranquil·litat d'haver-hi posat el cor en el que he fet i en la seguretat de que la persona que em vindrà a substituir posarà tota la seva energia i força en la lluita institucional i també en el carrer. Aquesta és també l'aposta política de la CUP, la regeneració dels nostres càrrecs, perquè per nosaltres totes són necessàries allà on calgui. I jo, per la meva part, torno al carrer, el nostre espai de lluita permanent, vital i sempre necessari. Moltes gràcies. Comencem el torn del grup de la CUP. Té la paraula la consellera Ainhoa Ruiz. Sí, gràcies. A banda del detall de l'informe que trobem, que agraïm que ens hagin fet arribar, des de la CUP sí que pensem que hi ha unes dinàmiques per part del govern municipal que ens recorden bastant a la vella política, ja que estem veient com l'any que ve hi haurà molts projectes de tots acabats per inaugurar abans de les eleccions municipals del 2019. Un estil molt de polítiques que volíem deixar enrere. Mentre la precarietat i l'expulsió de les veïnes va un augment i no es remunicipalitzen serveis bàsics per garantir qualitat de vida de les usuàries i de les condicions de vida de les treballadores. A banda d'això, creiem que el projecte de les Glòries hauria de ser un projecte que hauria de comptar amb el pressupost de la ciutat, ja que estem parlant d'una qüestió de mobilitat que afecta a tota la ciutat, no només al nostre districte, i també creiem que hi ha una part del pla de barris que va destinat a fer l'edifici que serà la propera seu del districte, diguéssim, no política, però sí funcionarial, al Besòs, i creiem que això hauria d'estar fora dels diners del pla de barris. Gràcies. Presentada pel grup de la CUP, té la paraula la consellera Ainhoa Ruiz, i aquí sí que hi ha una sol·licitud de paraula presentada per part dels veïns i les veïnes. Sí, gràcies. L'accés a l'habitatge és una gran problemàtica a la ciutat de Barcelona. En el cas del districte de Sant Martí, el lloguer ha pujat un 20% els 2 últims anys. L'Observatori Metropolità de l'Habitatge constata l'augment de la població que destina més del 40% de la seva renda a l'habitatge, quan la mitjana europea està al voltant del 28%. El mateix informe alerta que a l'àrea de Barcelona hi ha 300.000 famílies en situació de risc perquè destinen encara més d'aquest 40% de la seva renda a pagar-se el sostre. Aquest quadre es veu agreujat pel fet de no tenir més d'un 2% d'habitatge a la ciutat de Barcelona, un dels percentatges més baixos de les ciutats europees. Per darrere de grans ciutats com Amsterdam amb un 48%, París amb un 17% i Berlín amb un 30%. Considerem que podem parlar d'una emergència habitacional al conjunt de la ciutat. El Parc de les Glòries és un espai desitjat pels barris que ho envolten, que ve per millorar la seva qualitat de vida i a donar un nou pulmó verd a la ciutat, però ha d'esdevenir un espai que també garanteixi la vida dels barris, ja que és una transformació urbana de gran impacte que pot implicar també la gentrificació dels barris del voltant. A més, fer més habitatge públic és una demanda veïnal no només al Parc de les Glòries, sinó a tot el conjunt de la ciutat. És per això que des de la CUP pensem que cal aprofitar el terreny lliure que ens deixa el Parc de les Glòries per fer habitatge públic, ja que consideren que la proposta del govern de fer 250 habitatges protegits és insuficient, del total de 1.000 que es té plantejat fer al Parc de les Glòries. Per això presentem les següents propostes per fomentar un entorn de les Glòries que garanteixi mantenir la vida dels barris del voltant. Un percentatge d'habitatge públic que arribi al 100%,
dels 1.000 pisos projectats a l'entorn del projecte del Parc de les Glòries i que d'aquests 50 siguin de lloguer, el 50%, perdó, siguin de lloguer assequible a les classes populars, joves, famílies monoparentals, pensionistes, etc. I un mínim d'un altre 50% hauria de ser per sol·licitants del registre públic dels barris de Glòries, per mantenir la cohesió social amb l'entorn actual i d'acord amb el que es diu el compromís per Glòries. El següent punt, establir polítiques de baixos protegits, que ja com s'ha fet a Ciutat Vella, i garantir un percentatge d'un 30% dedicat a equipaments públics als baixos dels nous habitatges. I tercer punt, plantejar amb les entitats veïnals dels diversos districtes de l'entorn de les Glòries i les associacions de comerciants un pla d'usos específic per a aquesta zona. Gràcies. Responent a el que ha anat sortint, què passa amb els joves? Gallardo, crec que ho posa molt clar, classes populars, joves, famílies monoparentals i pensionistes. Ja sé que el Partit Popular el que ha fet governant a l'estat espanyol és reduir, és el moment en el que més s'ha reduït el pressupost per construir habitatge públic i el que voleu és que els joves s'hipotequin i el que doneu és ajudes perquè la gent jove compri i s'hipoteque de por vida. Potser comencem a implantar el lloguer social, que és el que està funcionant a tota la resta d'Europa, menys en aquest estat. 30% d'equipaments als baixos és un percentatge que ja s'omplirà de vida, perquè hi havia com aquest neguit de ciutadans, això pot arrossegar unes dinàmiques d'aturament, del moviment, de la cohesió social al barri. El 30% d'equipaments l'ompliran les veïnes de vida i tant que l'ompliran perquè sempre ho fan quan tenen espais per omplir. Aquí hi ha uns percentatges molt clars. Me'n sorprèn molt que es parli de percentatges aleatoris. Aleatori un 100% d'habitatge públic al Parc de les Glòries. Estem parlant de 1.000 habitatges públics a la ciutat de Barcelona. Jo no sé què percentatge aleatori hi ha aquí. Jo no trobo cap aleatorietat. I que d'aquest el 50% sigui per classes populars que estan sent expulsades de la ciutat, em sembla claríssim. Aquí el que potser no hi ha tan clar és que ens omplim la boca molt ràpid, perquè l'hem escoltat plenari rere plenari i des de la CUP sempre l'hem denunciat, sí, més habitatge públic, sí, més habitatge públic, tots els partits polítics volen més habitatge públic, però no un 100% d'habitatge públic. Percentatge més clar no podem donar des de la CUP. Per tant, aquí hi ha una aposta política claríssima per a l'habitatge públic o no fer-lo, o fer-lo a mitges, que pel cas a nosaltres no ens val, perquè estem parlant del sostre de la gent. Crec que res més a afegir. Molt bé, moltes gràcies.